Bueno, anirem a... Sí, anirem que tenim experiències positives. Bueno, bon dia, benvingudes i benvinguts a la Facultat d'Informàtica de Barcelona. Comencem una nova etapa i volem intentar que comencin les millors condicions i d'aquí l'interès de fer aquest acte de benvinguda que sempre ho hem fet. Sempre ho hem fet de forma presencial, les condicions d'aquest any aconsellaven que no ho fessin de forma presencial i estem fent l'acte en aquest format de vídeo en streaming per YouTube. Primer de tot presentar-me, soc el Josep Fernández, doctor en informàtica i des d'uns anys degà en aquesta facultat, la Facultat d'Informàtica de Barcelona. Comentar-vos que jo també em vaig formar en aquesta facultat i aquí és casa meva i també a partir d'ara serà casa vostra. També presentar-vos les persones que m'acompanyen en aquest acte i que prendran la paraula més endavant. A la meva dreta la professora Gemma Cessé, que és la cap d'estudis de fase inicial i serà el vostre referent durant el primer curs. Durant el primer curs, la persona de referència dintre la facultat és la professora Gemma Cessé, després intervindrà i us donarà uns bons consells. I també ens acompanya l'Alberto Garrote, que és estudiant del grau en Enginyeria Informàtica, està cursant el quart curs d'Enginyeria Informàtica i aquest any té un paper important perquè serà el coordinador del programa de mentories d'aquest curs. I també ja parlarem després en què consisteix aquest programa de mentories, però és un programa que està adreçat i pensat per vosaltres perquè pugueu conèixer a fons la facultat i davant les dubtes o els problemes que podeu tenir com un referent, un mentor, un germà, una germana gran que us pugui donar bons consells i us ajudi a progressar en èxit per la facultat. Al llarg de l'acte anirem també intervenint altres persones en vídeo, era difícil fer-ho de forma presencial i tindrem altres intervencions en vídeos que us aniran presentant i aniran apareixent. Primer de tot, enhorabona. Enhorabona, esteu aquí, l'accedir al grau d'Enginyeria Informàtica aquest any ha estat més car que cap altre any, la demanda ha pujat, la nota de tall ha pujat, sou els elegits, per tant sou els elegits i sabent que en fareu un bon ús d'aquesta oportunitat que us ha brindat la societat. És una societat, una universitat pública, que a partir dels recursos públics us formem per la vostra futura carrera professional. Aquest projecte personal us obre les portes de formació, el grau d'Enginyeria Informàtica a la Facultat d'Informàtica de Barcelona, us obre les portes d'una carrera professional molt àmplia dintre d'aquesta formació amb molta demanda i amb molt de futur. Som part de l'UPC, l'UPC és una comunitat molt gran, 30.000 estudiants, 3.000 professors, 2.500 personal d'administració i servei, és un col·lectiu pràcticament de 40.000 persones, una universitat pública, de qualitat, al servei del país. Ja sabeu que les formacions que impartim dintre l'UPC, enginyeria, arquitectura, ciències aplicades, són aquelles posicions que són claus, bàsiques, pel desenvolupament del país i el progrés social. Si anem més al context de la FIP, què dir-vos en 4 paraules del que és la FIP? Doncs bé, som un centre amb 2.400 estudiants, uns 300 professors, cada any titulem aproximadament 400 persones entre titulacions de grau i de màster i des que van començar la nostra carrera, que van començar ja pràcticament fa 50 anys, l'any 1976, des de l'any 79 que van sortir la primera promoció, hi ha més de 12.000 titulats. Per tant, tenim una comunitat, la comunitat FIP Alumni, que després també us la presentarem, que formem més de 12.000 titulats. La facultat també té un conjunt d'associacions, al voltant de 14, formada per estudiants que fan activitats per i per als estudiants. Tenim també una ampla xarxa d'empreses col·laboradores en les quals els estudiants poden anar a fer pràctiques remunerades i anualment estem fent al voltant d'aquests 500 contractes, d'aquests 500 convenis d'estades en empreses remunerades en funció dels vostres interessos. Mobilitat internacional, tenim contactes amb centenars d'universitats distribuïdes per tota Europa i resta de països del món, en el qual també tindreu oportunitats de poder fer estades internacionals i formar-nos allà i sobretot són universitats de qualitat. Tenim
reconegut, aquests sells de qualitat a nivell internacional, europeu i nacional de l'Agència de Qualitat Espanyola, com impartir titulacions de qualitat excel·lent. Són una universitat top class europea, primera en Espanya en els nostres àmbits, i penso que heu fet una bona tria quan heu decidit venir a fer la vostra formació en aquesta universitat i en aquesta facultat d'informàtica. Bé, la Facultat d'Informàtica de Barcelona imparteix, a més del grau en Enginyeria Informàtica, el grau en Ciència i Enginyeria de Dades, el grau de Bioinformàtica de forma conjunta a la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Barcelona, i també tenim diverses dobles titulacions en altres universitats estrangeres. Per tant, en aquest campus, en les nostres aules, conviureu amb tots aquests estudiants de grau i també en estudiants de màster, del màster en Enginyeria Informàtica, el màster en Recerca i Innovació en Informàtica, el màster en Intel·ligència Artificial, el màster en Ciberseguretat que fem de forma conjunta en l'Escola de Telecomunicacions de l'UPC i també formem dintre la Facultat d'Informàtica el màster de formació professorat d'ESO, batxillerat, formació professional, que són bàsicament els professors que he tingut als vostres centres d'ESO i batxillerat, les assignatures de informàtica, etc. Com resumir el que és la universitat i aquest món universitari en poques paraules? Per vosaltres és un món nou, un món per descobrir, un nou entorn de convivència i de treball. Aquí vindreu a conviure amb nous companys, fareu noves amistats, es posareu en contacte amb nou professorat, tenim unes dinàmiques de funcionament bastant diferents. Aquí ja veieu que tenim un volum bastant gran, 2.500 estudiants, 300 professors, és un centre temàtic que fa èmfasis en la formació en l'àmbit de l'enginyeria informàtica, per tant les dinàmiques i els funcionaments que trobareu seran ben diferents als que heu trobat al vostre centre de batxillerat, i a més aquest any encara més agravat per aquesta situació del Covid, que tenim noves situacions fins i tot per nosaltres. És un lloc, com us comentava, de treball i convivència, un lloc per enriquir-vos tècnicament i personalment, i el que és important que participeu de forma activa, perquè la participació activa us portarà a integrar-vos en aquest nou món. La integració serà senyal també d'èxit. És difícil tenir èxit en aquesta nova aventura complexa, realment és una assignatura complexa, heu de fer front a noves dificultats, però a la integració, a una nova integració podreu sortir-vos endavant. Bé, és normal que a l'inici d'aquest camí nou, complex, tingueu alguna dificultat. No patiu, tenim molt de suport mitjançant les mentories, les tutories, els professors, estem tots a la vostra disposició per donar-vos suport i superar aquestes dificultats que podeu tenir. I ja veureu que aquí, a poc a poc, en aquest context de Covid, estem una mica més limitats, però que hi ha infinitats d'oportunitats que podreu anar descobrint els futurs mesos que la situació es normalitzi. No és aquí, és aquí. Estic passant diapositiva. Bé, les classes, la Facultat d'Informàtica de Barcelona està dintre del campus nord de la UPC. En aquest campus nord de la UPC, que són 10.000 persones que estem passant cada dia per aquí, hi ha 3 centres, l'Escola de Camins, l'Escola de Telecomunicacions i la Facultat d'Informàtica. Conjuntament a aquest campus també tenim instal·lacions singulars i per tant són la millor concentració TIC d'europea. Tenim el Barcelona Supercomputer Center, tenim molts centres de recerca, molts laboratoris de recerca i per tant tenim un gran potencial en l'àmbit de les tecnologies de la informació, en l'àmbit de l'enginyeria informàtica. No només estem nosaltres com a Facultat d'Informàtica, sinó molts altres centres d'investigació i desenvolupament i empreses, i també tenim empreses que estan dintre del nostre campus treballant en l'àmbit de l'enginyeria informàtica. I també, de forma i aquí és el context en què anem fent la docència. Necessito, com ja sabeu, saber quines mesures han adoptat en aquest temps de Covid. Fins ara tot el que estàvem explicant seria el context general del que és la docència habitual, quan no tenia aquestes restriccions imposades per la pandèmia. En el cas d'aquest context de pandèmia, simplement comentar-vos quines són les mesures que apliquem dintre del campus, que serà molt important seguir-les perquè si no, no podrem contenir la pandèmia i ens trobem una altra vegada en un confinament
total com a la primavera, que penso que és una cosa que ningú té ganes i que hem d'intentar per tots els camins. L'espai de la universitat és un espai públic i, per tant, és aplicable a tota la normativa sanitària dels espais públics que determinen les autoritats sanitàries de la Generalitat. Per tant, ús obligatori de mascareta. Durant tot l'espai i en tot moment del campus haurem de fer servir l'ús de la mascareta. La UPC us subministrarà mascaretes reutilitzables, com la que portem posar la Gemma i jo, i us facilitarem 2 mascaretes que podreu venir a recollir quan vingueu al campus. I a més, també podeu fer servir les mascaretes que vosaltres porteu i considereu més oportunes. Distanciament social, diguem-ne, malauradament haurem de desenvolupar les activitats acadèmiques en aquest criteri de distanciament social. Ens agrada estar més proper dels estudiants. En aquest temps de pandèmia haurem de posar una miqueta de distància, com estem fent avui. Aquest acte sempre el feien de forma presencial, avui hem de posar aquesta distància entre nosaltres. I també higiene de les mans, per limitar també la transmissió del virus. Per tant, rentat de mans als lavabos que tindreu per tot el campus, però també fent servir els gels hidroalcohòlics que trobareu per totes les aules i tots els espais i tots els edificis. Tindreu a vostra disposició gel hidroalcohòlic per poder fer el rentat de mans habitualment i sobretot en el moment que canvieu d'espais. Per aconseguir tot això, limitem l'aforament. L'aforament dels espais docents està limitat al 50%. Per tant, en les aules grans, que són grups de 60, seran aules de capacitat 120, però només estareu 60 estudiants. En els laboratoris, que habitualment hi poden haver fins a 40 persones, com a màxim en un grup petit esteu 20 persones, per tant feu activitats de 60 persones però en aules molt grans, de capacitat 120-140, i activitats en grups més petits de 20, activitats de taller, de laboratori, en aules que estan pensades per capacitat 40-50. Per tant, és la forma de permetre aquest distanciament, és reduint al 50% com a mínim l'aforament que teniu d'aquests espais. També serà molt important que sigueu la senyalització dels edificis, és quan estan definits els recorreguts d'entrada i de sortida, de pujada entre les diferents plantes, per on pujar, per on baixar, i tota la senyalítica que hi ha als edificis i a les aules serà molt important que l'aneu respectant. És molt clara, és l'habitual en qualsevol espai públic, per tant no hi ha cap inconvenient. També us animem i us demanem, de fet, que feu servir l'aplicació que proporciona l'Estat, que és aquest radar Covid, per fer el seguiment dels contactes propers, que en cas que hi hagi algun positiu dintre la comunitat puguem detectar ràpidament quins seran els contactes propers per aplicar les polítiques pertinents d'eliminació i d'identificar quines persones són de risc per aturar una possible propagació del virus dintre la comunitat universitària. Per tant, en aquest sentit, l'eina, a més d'aquests consells que tots estem més habilitats, més habituals, també us demanem que us instal·leu aquesta aplicació, en això també us insistiré al llarg del quatrimestre, perquè també tenim una millor traçabilitat. Aquesta aplicació no només us protegirà dintre del campus, sinó també us protegirà quan l'hora està de les vostres activitats, si heu d'agafar el transport públic, si esteu en contacte amb els vostres companys que la tinguin instal·lada, doncs aquesta aplicació us permetrà saber si heu tingut contacte amb alguna persona que dona positiu, o si vosaltres sou positiu podeu comunicar a les vostres persones properes que heu estat. Tot això és de forma anònima, privada, no es comparteix cap tipus de dada personal, però simplement saps que has tingut contacte proper durant un temps més gran de 15 minuts i una distància estreta amb una persona que dona positiu. Per tant, és una eina molt eficaç des del punt de vista social per contenir la pandèmia. Per tant, tenint aquest objectiu comú de lluitar i guanyar la batalla i la guerra al virus, que sabem que fins que la vacuna no estigui disponible no aconseguirà el 100%, però de moment hem de fer servir les eines que tenim i la vacuna que tenim, que són aquestes mesures. La vacuna que tenim actualment són aquestes mesures que us proposem: mascareta, distanciament, neteja, aplicacions, i per tant, sisplau, feu-les servir. Jo penso que la gent no dubtaria en posar-se la vacuna quan estigui disponible si veiem que és segura. Totes aquestes mesures són segures, no impliquen res, sisplau, fer-les servir tant com puguem. És la forma que tenim de poder fer front al virus i de limitar-lo. Us anirem facilitant per correu electrònic comunicant totes aquestes mesures. Avui no podia estar d'anunciar-les i presentar-les. Evidentment, ara que teniu el vostre correu oficial de la facultat de l'UPC, via correu oficial us anirem comunicant totes aquestes mesures. Per tant, també us demano que de forma regular configureu correctament el vostre correu UPC, el consulteu de forma regular, especialment abans que les classes comencin el dia 14, perquè avui mateix
i si cal, en els propers dies us enviarien informació de funcionament de com aniran les classes a partir del dilluns. Per tant, sisplau, mantingueu-vos connectats via la web de la facultat, via la web de l'UPC, via el correu electrònic, que són els canals oficials de comunicació de totes les mesures i totes les actuacions que hem de fer en el nostre context de la universitat. També per minimitzar els riscos de contagi, tenir traçabilitat dels contactes directes, per si alguna persona no fa servir l'aplicació Radar Covid, doncs també, m'he passat de diapositiva, doncs també us demanarem, no, hi ha una diapositiva que està oculta, us demanarem això, diguem-ne també, que intenteu sempre que és possible seure al mateix lloc, seure al mateix lloc i portareu un registre del seu lloc, el professor portarà un registre del lloc en què esteu sentat. Per tant, també us definirem i us comunicarem per correu electrònic aquesta política, encara que no tingueu un lloc assignat al vostre nom i cognom, perquè la dinàmica del campus això no és possible, però sí que el seient que ocupeu el primer dia en aquella classe us demanem que el mantingueu mentre no heu de canviar d'aula i que el mantingueu els propers dies que vulgueu fer la mateixa activitat a la mateixa aula. Evidentment, aquests espais es netegen 2 vegades al dia, però des del punt de vista, diguem-ne, que al vostre voltant sempre estiguin les mateixes persones i en cas que hi hagi necessitat de fer un confinament per un positiu de la comunitat, que aquest confinament sigui el més limitat possible a les persones que estan al vostre voltant. Per tant, dintre del campus, en principi el que volem saber quines han sigut les persones que estan al vostre voltant a les aules, per en cas de necessitat, únicament que sigui necessari que siguin aquestes persones que estiguin uns dies a casa seva seguint la docència de forma remota. També això tindrem mecanismes per poder seguir, diguem-ne, la docència des de casa aquest període que no podeu estar a les aules. En qualsevol cas, col·laboreu en les mesures que us proposem, col·laboreu amb el professor en aquelles instruccions que veieu donar al llarg del quadrimestre per implementar i garantir aquestes mesures que implementem contra el Covid i sobretot, especialment, en el cas que algun membre de la comunitat doni positiu d'un PCR que ho comuniqui, perquè preveiem les mesures necessàries de desinfecció dels espais i podem comunicar els contactes propers i que ells prenguin també les mesures que siguin necessàries guiades per les autoritats sanitàries. En aquest període és molt complex, és un període molt complex, que la dificultat d'iniciar la vostra carrera d'estudis universitaris s'afegeix a aquesta pandèmia, a aquest Covid que està fent ben bé la punyeta, i simplement dir-vos que per nosaltres, els estudiants de primer, els estudiants que comenceu els estudis aquest quadrimestre, sou la prioritat i que estem aquí per acompanyar-vos i en qualsevol moment que necessiteu demaneu ajuda via els mentors, via els tutors, via els professors, via la cap d'estudis de fase inicial, via el degà, tota la comunitat, tots nosaltres, estudiants, personal d'administració, servei, professors, estem aquí perquè tingueu èxit en els vostres estudis. Simplement, aquesta és una foto panoràmica del campus nord, perquè us situeu quan arribeu el primer dia. El campus nord de la Facultat d'Informàtica, en el qual està ubicada la Facultat d'Informàtica, és un espai molt gran, en el qual la facultat ocupa bàsicament aquesta cantonada, aquest espai, diguem-ne, de la banda Besòs, tirant cap al nord de la ciutat de Barcelona. En aquests edificis, bàsicament, estan els aularis, on fem les activitats més, diguem-ne, tipus teoria, les aules informàtiques i els diferents laboratoris, on fem les pràctiques, i els despatxos dels professors. Encara que els despatxos dels professors aquest any, en principi, tota l'activitat de consultes es farà de forma telemàtica, sàpiga que tot aquest col·lectiu de 2.500 estudiants, 300 professors, es mouen en aquest espai. La resta d'edificis del campus són edificis dels companys d'enginyeria de telecomunicacions i enginyeria de camins. Si fem una miqueta una aproximació una miqueta més gran de zoom dels espais, doncs veureu, tenim, tranquil, d'igual, me salto. A la web teniu un mapa que indica clarament quins edificis, on estan els edificis. Quan veieu el vostre horari, veureu que tinc horari a la classe A5 201. Si mireu el mapa del campus que tenim a la nostra web, podreu ubicar l'edifici A5 on es troba i la numeració de l'aula, simplement la primera xifra indica la planta i les dues següents
la sala. Per tant, quan us parlem de l'edifici A5 201, el cop d'anar és l'edifici A5, segona planta, aula 1, que estan tots redolats. Us aconsello que el primer dia de classes vingueu una miqueta de temps per ubicar-vos i perquè el primer dia sí que trigues 5 minuts a trobar el teu lloc. Després tot és molt fàcil, quan comprens la lògica de la numeració dels edificis a les aules és molt més simple, però el primer dia sí que vingueu una miqueta de temps d'antelació, 5-10 minuts per poder ubicar-vos, trobar la vostra aula i també per entrar tranquil·lament a l'aula. Aquí ens teniu, són un centre que intentem donar el millor de vosaltres per la vostra formació, que aquesta formació us porti a tenir una carrera professional d'exitosa. Aprofiteu aquests recursos, aprofiteu les oportunitats que us donem també com a centre, des del punt de vista de mobilitat internacional, dobles titulacions, pràctiques en empreses. Participeu, és una universitat pública on els estudiants teniu veu i vot, sou part d'aquesta universitat, contribuïu a la vida universitària, als òrgans de govern, per tant, participeu en aquests òrgans de govern, participeu en la vida associativa tant com pugueu, perquè ja t'ho dic, la universitat no és només aquí venir i formar-se tècnicament, també és venir aquí i formar-se personalment, compartir experiències, i això us convidem. I simplement, ja per acabar la meva participació, simplement seguiu aquesta regla que diem de les 3 Cs, compromís amb vosaltres mateixos, heu fet una tria de ser enginyers d'informàtica, comprimeu tots aquest objectiu, no és fàcil, és exigent, dura 4 anys i per tant cal constància i esforç, us caldrà per arribar al final d'aquest recorregut. Aneu en compte, nosaltres organitzem per quatrimestres, després ho explicaran, va tot molt ràpid, per tant aneu ràpid, poseu les piles ràpid, ubiqueu ràpid perquè en res, al novembre estem ja exàmens parcials, al gener, tornant de vacances de Nadal, estem en exàmens finals, tot va molt ràpid i simplement, ja t'ho dic, apreneu dels errors, en fareu, no passa res, apreneu, no tot surt bé a la primera, que us serveixi com a experiència per progressar i ser més forts, tingueu confiança en vosaltres mateixos i ja teniu, us dic, la nostra voluntat és donar tant recolzament com necessiteu per tenir èxit en aquest primer any en aquesta situació tan complexa. El retorn de tot aquest esforç simplement és obtenir una formació que us dona coneixements, habilitats per desenvolupar una carrera exitosa. Com ja sabeu, els enginyers en informàtica són un pilar d'aquesta societat del coneixement, d'aquesta societat de la informació. Aquesta societat s'ha construït sobre enginyeria informàtica, per tant són professionals molt buscats, molt reconeguts i molt valorats. Són entre els professionals que tenen una millor retribució dintre l'àmbit de l'enginyeria i de totes les titulacions universitàries, i també el que us facilitem en aquesta formació que us donem és que sou capaços d'aprendre al llarg de tota la vostra vida laboral. Doncs aprofiteu totes aquestes oportunitats i el que jo us he de dir, potser em tindreu com a professor alguna assignatura, i si no és això, la propera cita a la que us emplaço, a mi o en el degà-degana que hi hagi en aquell moment, és el vostre acte de graduació, i us podem trobar d'aquí a 4 anys, al novembre del 2024, en aquest acte de graduació per felicitar-vos que heu obtingut el títol d'enginyer o enginyeria informàtica. Moltes gràcies, ens veiem a partir de dilluns en les aules, en els espais comuns compartits d'aquesta Facultat d'Informàtica de Barcelona. Ànims, energia, no és fàcil arrencar el món de la universitat, i menys en aquest context de Covid, però aquí estem per ajudar-vos el tot que calgui, no dubteu en demanar ajuda. Doncs gràcies a tots i li passaria la paraula a la professora Gemma Cessé, vicedegana cap d'estudis de fase inicial. Moltes gràcies, degà. Potser que comenci dient què és la fase inicial del grau. La fase inicial és el primer any dels vostres estudis en el grau d'Enginyeria Informàtica i està constituïda per 8 assignatures, 4 al primer quatrimestre i 4 al segon. Les que començareu a fer són física, fonaments matemàtics, introducció als computadors i programació 1. Aquí hem posat directament les sigles perquè a partir d'ara començareu a sentir que els noms de les assignatures són directament els seus acrònims.
L'organització dels estudis és quatrimestral i, per tant, doncs, vol dir que al febrer vosaltres haureu de tornar a fer una altra matrícula. És a dir, ara us heu matriculat d'aquestes 4 assignatures d'aquest primer quatrimestre, que hem dissenyat perquè sigui gairebé 100% presencial. Quan dic gairebé, doncs dic que hi ha una assignatura que d'entrada, per qüestions d'organització, té una de les seves hores no presencial. Però pensàvem que pels estudiants de primer començar la vostra experiència universitària venint al campus era important i per això així ho farem. I naturalment hem de tenir en compte tot el protocol que ja ha comentat el degà, que tots hem sentit, la mascareta. Nosaltres, com veieu, estem parlant amb mascareta perquè haurem de fer les classes amb mascareta i vosaltres també haureu d'estar a les classes amb mascareta. Haurem de mantenir les distàncies. A les aules hi ha unes cadires marcades, que són aquelles en les que no us podeu asseure, i per tant aquestes cadires estan marcades justament per mantenir una distància entre vosaltres. Naturalment, les mans, heu d'anar molt en compte amb què toqueu amb les mans, que estiguin ben netes, i per això tindrem gel hidroalcohòlic. I una altra cosa que ha comentat ell i que jo vull recalcar, que intentarem que puguem fer bé la traçabilitat, és a dir, els professors passaran llista d'entrada, els primers dies de classe passaran llista, i us demanaran que no us mogueu, és a dir, que el lloc que tingueu el primer dia sigui el lloc que mantingueu en aquell grup durant tot el quatrimestre. I això es fa per traçar bé els contactes. I us demano la vostra col·laboració en tot aquest procés, que d'aquesta manera serà més curt i més suau per tothom. Llavors, això és novetat d'aquest quatrimestre, naturalment, però la fase inicial fa uns quants anys que existeix, i ara us volia parlar de les qüestions globals d'aquesta fase que hem de tenir en compte. Llavors, la fase inicial, aquest primer any dels estudis constitueix té una entitat pròpia, perquè justament el que hem constatat amb els anys que portem en el grau és que l'èxit en aquest primer any realment ens assegura l'èxit en el grau, i per tant és important començar ja amb uns bons hàbits d'estudi perquè això sigui possible. I a més, aquesta primera fase, al final d'ella es fa una avaluació global de l'estudiant i es valora si efectivament aquell estudiant pot seguir avançant en els estudis del grau. A la nostra universitat hi ha unes normatives de permanència. Les normatives de permanència són especialment importants en aquesta fase inicial. Llavors, només comentar que és necessari aprovar durant el primer any almenys 2 assignatures. Aquesta seria la norma més suau, i després que tota la fase inicial ha d'haver estat superada en un màxim de 2 anys. Si per circumstàncies personals decidiu fer els nostres estudis en modalitat de temps parcial, doncs aquest període es duplica. Però això és important que ho tingueu en compte. La majoria de vosaltres ho superareu sense cap mena de problema, però val la pena que ho sapiguem, que no ens podem aturar i que des del primer dia és important que comencem a posar l'esforç per seguir endavant. Llavors, què és el que cal fer per tenir èxit en els nostres estudis? D'entrada, aquí havia assenyalat un parell de coses. Primer, naturalment, una bona actitud. La bona actitud, és a dir, les ganes d'aprendre. Jo entenc que si us heu apuntat als nostres estudis, que són uns estudis que tenen una forta component vocacional,
doncs estic convençuda que teniu ganes d'aprendre. Aquesta és la prèvia, diguem-ne. No? Però també per tenir èxit és important que us cuideu. Que us cuideu, primer en aquest any tan singular seguint totes aquestes mesures, però que també cuideu, que no descuideu les relacions amb els vostres companys. És possible que el primer dia de classe tingueu uns companys, esteu asseguts en una determinada zona de la classe i potser aquelles persones d'aquí 15 anys seguiran sent els vostres amics. Normalment passa això, és a dir, que els amics que feu a la universitat solen ser per tota la vida. Llavors, això és important que ho cuideu. No? I que cuideu també, que us cuideu personalment vosaltres. No? I aquí havia assenyalat, no? Com a mare també que soc, doncs, que crec que és important l'alimentació, que no descuideu mai un àpat, que sigueu regulars amb això i que practiqueu esport. L'esport, no m'ho he inventat jo naturalment, ja fa molts segles que se sap que això cultiva la ment també. No descuideu això, hi ha temps per tot. I parlant de temps, les 4 assignatures que matriculareu tenen una mesura específica, una mesura singular, de la qual segurament no heu sentit parlar mai, que són els ECTS, que són els crèdits de l'espai superior, doncs són 30. Llavors aquests 30 crèdits equivalen a unes 750 hores de treball. Llavors jo us convido a que feu aquesta divisió, aquestes 750 hores, entre el nombre de setmanes que hi ha en un quadrimestre. Doncs això és el que heu de treballar. I per fer-ho, i per ser constants, cal una planificació i cal una organització. Per tant, potser el consell fonamental seria que heu de fer un treball continuat al llarg de tot el quadrimestre. Un treball continuat. Sí que és veritat que aquest any tenim tots els exàmens parcials concentrats en una setmana. Si mireu el quadrimestre, doncs aquesta setmana és el calendari del quadrimestre, aquesta setmana és la del 4 a l'11 de novembre. Però no us penseu que 3 dies abans podeu estudiar pels exàmens parcials del 4 a l'11 de novembre. És a dir, heu de començar ja des del primer dia. Amb algunes assignatures us ajudarà el fet que tingueu algunes proves per classe, algunes entregues de pràctiques, però encara que no tingueu això, és important que cada dia a l'arribar a casa reviseu tot el que heu fet a classe. Heu de tenir en compte que tenim aquests parcials a la setmana del 4 a l'11 de novembre i hi ha diverses assignatures que tenen un segon parcial i que permet no haver-vos de presentar els exàmens finals que estan programats ja al mes de gener. Si aquestes coses, si aquest sistema no acaba de funcionar o no us n'acabeu de sortir, que sapigueu que a finals del mes de gener teniu la possibilitat de reavaluar algunes d'aquestes assignatures. En el primer quadrimestre hi haurà reavaluacions de 3. No us explico els detalls del procés de la reavaluació perquè és una mica... trigaria una estoneta, però això està ben documentat a la web i en qualsevol cas tenim tot el quadrimestre per aclarir-ho si fes falta. D'acord? Però potser està bé d'entrada conèixer les regles del joc. Jo us estic demanant un treball continuat, però aquest treball continuat no és un treball que hagueu de fer sols. És a dir, com ha comentat el degà, teniu persones que us ajudaran en aquest camí. I aquí he fet com una llista de quines són aquestes persones. Les primeres són els vostres professors. Els vostres professors
tenen uns horaris de consulta que doncs, podeu concertar, que siguin telemàtiques, com vagi millor, i és important que quan tingueu dubtes us adreceu en primera instància amb ells i que no espereu a tenir molts dubtes. Sí? Que sapigueu també que hi ha un professor responsable de cada assignatura. Hi ha molts grups de les assignatures de primer i us pot interessar en algun moment poder contactar amb ell. Teniu la secretaria acadèmica que us facilitarà tots els tràmits més administratius. Després estic jo com a cap d'estudis de fase inicial, que també sóc la responsable del pla d'acció tutorial, del qual parlaré a continuació, i soc també responsable d'inclusió del centre, és a dir, si entre vosaltres hi ha algú que té necessitats educatives especials, el primer que hauria de fer seria adreçar-se al gabinet d'inclusió de la UPC, però si té dificultats per saber com adreçar-s'hi, m'ho podeu contactar amb mi. D'acord? Després tenim uns ajudants fantàstics que són els mentors. Tenim entre nosaltres el coordinador de mentors, de tots els mentors, que després us dirà unes paraules. Teniu també la possibilitat de demanar un tutor, també parlaré una miqueta d'això a continuació. Això de la DFIP què és? Doncs la DFIP sou vosaltres. La DFIP és la Delegació d'Estudiants de la Facultat d'Informàtica de Barcelona, que és com l'òrgan visible, l'interlocutor de tots els estudiants, així en conjunt, en global, amb el centre. I finalment tenim el síndic de greuges de la UPC, que sabeu el que és un síndic de greuges, esperem que no hi hagueu de pelar mai, però que sapigueu que teniu també aquesta possibilitat. Llavors us volia dir, encara que l'Albert us en parlarà, volia parlar una miqueta, molt breument, del programa de mentories, que és programa d'acollida d'estudiants de fase inicial. Aquí posa quarta edició, ens hem equivocat, és la 5a edició, i l'objectiu és ajudar a la vostra integració a la facultat. Els mentors són estudiants voluntaris de segon, de tercer i de quart curs que s'han format especialment per ser-ho. I és important que esteu atents als vostres horaris al racó. Després també, a més d'aquestes mentories, que són mentories grupals, com us comentarà l'Alberto, teniu també la possibilitat de sol·licitar un tutor. Aquest tutor és un professor que us pot fer un seguiment més personal, que en alguns casos pot ser aconsellable. Això molt probablement amb les altres ajudes en tindreu prou, però si creieu que val la pena que hi hagi un professor amb el qual discutir més les dificultats que aneu tenint, doncs la informació i les sol·licituds les podeu fer a través del racó, però ho farem a partir del dia 28 de setembre. 28 de setembre, un cop hi hagueu començat a veure com és el campus, i que potser us hagueu espantat menys, que ja no tingueu tanta por perquè veieu que aquí, amb les premisses que us he comentat, amb l'esforç que us he comentat, es pot seguir endavant i fer un grau amb èxit. I finalment us volia parlar també de l'aula lliure. L'aula lliure és un conjunt de classes de reforç que són impartides per estudiants també dels darrers cursos, i ara, al setembre, en el missatge que ja us hem enviat un cop matriculats, fem referència a uns cursos introductoris que ja hem programat a partir de la setmana vinent. Si veieu que us pot interessar fer una mica de reforç ja d'entrada dels diferents aspectes que comentem en els cursos, doncs us hi podeu apuntar. Tot és una mica ràpid,
perquè les classes començaran el dia 15 de setembre i les inscripcions les heu de fer fins al dia 14 al migdia. D'acord? El programa pròpiament d'aula lliure, és a dir, no vol dir que només tinguem classes de reforç durant el mes de setembre, sinó que el 1er d'octubre començarà el programa pròpiament dit d'aula lliure, del qual teniu informació extensa també a la web. I ja el programa pròpiament dit el que fa és repàs de les qüestions que es van fent a classe de les diferents assignatures. Us volia comentar també un parell de coses, una que potser no és tan urgent, però que també val la pena tenir en compte ara al començament de curs, o al començament del grau, i és que al final del grau haureu de demostrar la vostra competència en la tercera llengua. I llavors aquesta competència s'ha d'acreditar en principi amb un títol oficial de la llengua o després d'haver cursat un cert nombre d'assignatures en anglès al propi grau. Tenim una certa oferta, al primer quadrimestre en tenim només una assignatura, al segon quadrimestre en tenim un parell i després durant el curs n'anem tenint. Llavors aquesta és una possibilitat i en fi, hi ha altres maneres també d'acreditar aquesta competència en tercera llengua que teniu ben detallades a la web també. A la UPC tenim un servei de llengües i també hi ha acords amb diferents acadèmies d'idiomes. Què més? Coses ja dels serveis que us podem oferir. Doncs que tenim unes eines digitals de comunicació, naturalment la web, que ja coneixeu tots. El que és fonamental és que entreu ja al vostre racó, perquè allà teniu, cada assignatura penjarà la informació, teniu el vostre horari, teniu fins i tot l'aplicació per sol·licitar el tutor, tots els avisos, la majoria dels avisos importants per vosaltres, els anirem penjant o bé com a notícia a la web o bé com una nota al racó. Per tant, és important que ja comenceu a utilitzar-los. I una altra cosa que és molt important és que teniu una adreça de correu electrònic del tipus @estudiantat.upc.edu, l'extensió és estudiantat, i és aquesta l'adreça que heu de fer servir quan us comuniqueu amb qualsevol membre de la facultat. O si heu de participar en alguna reunió via Meet, és aquesta l'adreça que heu de fer servir, que us identifica com un estudiant de l'UPC. Algunes assignatures fan servir un campus virtual que s'anomena Atenea. Això us ho informaran a les assignatures corresponents. I després, naturalment, tenim unes xarxes socials actives que us convideu que consulteu i que hi participeu. Abundant en els recursos i serveis TIC, tenim 21 laboratoris informàtics i també tenim aules de treball en grup. També hi ha la possibilitat de tenir portàtils en préstec i una xarxa sense fils a tot el campus, que estan la majoria dels campus universitaris europeus, que és EduRoam, que en les primeres sessions de mentories us indicaran com instal·lar-la. També en el missatge que us hem enviat hi ha el link que hem posat al final d'aquesta diapositiva, que és tota la informació i la guia de serveis TIC. Important que la comenceu a mirar, se us gira feina, fins i tot aquest cap de setmana. I per acabar, si quan veniu al campus pugeu des de la zona universitària, us trobareu en un edifici emblemàtic, que és la biblioteca. Jo crec que és un servei fantàstic que tenim. Dintre de la biblioteca tenim també sales d'estudi equipades
S'ha d'estar una mica alerta de quines seran les condicions d'ús en aquest quadrimestre, però la Covid tampoc serà eterna i tindreu oportunitat de gaudir-ne, si no és gaire en aquest curs, doncs en cursos posteriors. I naturalment heu d'entrar amb el carnet UPC. Bé, després de tot això que us he explicat, simplement això és una mica el que us volia dir avui. Estic a la vostra disposició, com ha dit el degà, i us desitjo que tingueu un bon inici dels estudis en el grau en Enginyeria Informàtica i una molt bona experiència universitària. Moltes gràcies, Gemma, i ara passaré la paraula a l'Alberto Garrote, estudiant de quart curs de grau d'Enginyeria Informàtica. Us parla de la seva experiència i d'aquest programa de mentories que posem en marxa. Ell és el coordinador d'aquest programa de mentories i altres coses més que jo us aniré explicant ell. Alberto. Hola, doncs moltes gràcies. Primer de tot, presentar-me. Jo soc l'Alberto Garrote, coordinador de mentories, però a més un estudiant de quart normal. En primer lloc, m'agradaria donar-vos molts ànims per aquest camí que esteu a punt de començar. De veritat que val molt la pena i creixereu moltíssim, aprendreu moltíssim i creixereu molt com a persones. També dir-vos que, com tots sabeu, la situació no és el que tothom voldria, no és tan positiva com tothom voldria. Per tant, és molt important que tots nosaltres intentem posar el nostre granet de sorra per tal que tot surti el millor possible. I què podeu fer vosaltres? Doncs, per exemple, podríeu presentar-vos com a delegat de l'assignatura. A cada assignatura hi ha un delegat encarregat de fer de mediador entre professors i alumnes. Una funció molt important i més en aquests temps per tal que tot surti el millor possible. I clar, aquesta tasca potser us sembla molta responsabilitat, però al cap i a la fi tenim els delegats, tenim darrere el suport de la delegació d'estudiants, la DEFIP, que s'encarreguen de donar-nos suport als delegats, també de moltes altres coses i, en definitiva, de defensar-nos als estudiants, de lluitar per nosaltres. Estic parlant de portar graners de sorra, però què aportem als alumnes de cursos superiors i la facultat? Doncs us donem dues oportunitats molt i molt bones. Primera, com han comentat ja, l'aula lliure, classes de repàs gratuïtes que ofereixen estudiants de cursos superiors, de càlcul gratuïtes, va molt bé, i us heu d'apuntar, d'acord? I en segon lloc, les mentories, que també són classes gratuïtes que oferim a estudiants de cursos més avançats, però en aquest cas són per ajudar-vos a aterritzar a la universitat. Què s'explica a les mentories? Totes les coses relacionades amb el grau, consells per estudiar, quan són les inscripcions de l'aula lliure i, en definitiva, és una experiència molt bonica que us posarà en contacte amb una persona que porta més anys que vosaltres i que us farà de germà gran i al qual podeu acudir per tot el que necessiteu. El que es farà aquí a les mentories doncs, no es farà a cap altre lloc i us he de dir que els mentors són gent molt bona, que té moltes ganes de fer-ho, que estan allà per vosaltres. Llavors esperem que ho aprofiteu. Us esperem la setmana que ve amb la primera sessió. I els nostres amics de l'Oasi, l'associació de la revista de la facultat, us han preparat un petit vídeo de benvinguda. Normalment ells feien un tour pel campus, però amb la situació actual no ha sigut possible, així que us han preparat un vídeo. Molt bé, doncs passem ara a aquest vídeo que han fet els estudiants de l'Associació Cultural de la FIP, l'Oasi, que és la revista de la facultat. Joder, no recordaba esto. Tan duro. Pero sí que lo recordaba con mucha más vida todo esto. Aquí es donde vendíamos revista.
Y recuerdo que aquí se solía hacer la gincana de Festafip. Aquí es donde superé mi primer suspenso. Ahora ya ni siquiera se hace el pica-pica de primero. El Ágora, donde hicimos la Fiber Party, las jornadas del club de rol, las Game Jams de VGA. En esta plaza se hacía la Fira de Asociaciones y también la de la Festa del Día de Telecos. No era Festafip, pero nos lo pasamos bien. Bueno, al menos tú sigues aquí. I ara, un curt espai publicitari de la Biblioteca Rector Gabriel i Ferreter. No canviïn de programa. Ja ni les oques comen aquí.
hem acabat aquest primer, ja entrem a la fase final de tracte, en el qual, doncs, bueno, part d'aquesta informació que us facilitem com a estudiants, doncs també el que volem d'alguna forma és també reconèixer altres estudiants que han tingut, les han anat bé les coses i són de fet els millors estudiants d'aquests primers cursos. Tenim col·laboració amb moltes empreses, però entre les empreses que hi col·laboren hi ha tenim una especial, una estreta col·laboració i participació, que és l'empresa Everis del grup NTT. Aquesta empresa premia els dos millors estudiants de fase inicial, i per tant, en aquest cas, tenim el Port Malset Sardat, que és l'estudiant amb millor expedient de primer curs, els que van començar fa just un any, i el Port Ribero Sallent, que és el segon millor expedient. I per tant, tenim aquests dos estudiants que han tingut qualificacions excepcionals en el seu expedient i per tant rebran un premi per part de l'empresa Everis. Esperem això que segur que algun de vosaltres el proper any veurà la seva foto a l'escenari, pujar a l'escenari per recollir aquest premi. Aquest any ho fem d'aquesta forma virtual. Bé, li farem arribar el premi a aquests estudiants i sobretot el que també volem és compartir unes paraules de la senyora Vanessa Paulino, que és cap de Recruitment and Employer Branding d'Everis Catalunya, i ens ha facilitat aquest vídeo que compartim amb vosaltres. Com esteu? Espero que estigueu tots bé, tant vosaltres com les vostres famílies. Em presento molt ràpid, soc Vanessa Paulino, responsable de selecció i Employer Branding a Everis. Com veieu, estic a casa teletreballant, com el 90% de la nostra gent, de la nostra plantilla, el 90% de gent d'Everis estem treballant des de casa des d'inicis, des del minut 0 de la Covid, i així seguirem de moment. També les persones que han estat fent pràctiques amb nosaltres estan en aquest format de telepràctiques i hem fet el seguiment, i la veritat és que les enquestes han confirmat que ha sigut una experiència bastant positiva. Aquesta circumstància de la Covid, que m'imagino que tots l'esteu vivint cadascú des de la seva realitat, ens ha portat molta incertesa, ens està portant molts canvis, molta incertesa, un entorn molt volàtil i molt incert, però també alhora, per quedar-me amb una part positiva, ha permès agilitzar tota la digitalització, tota la part de digitalització. Per tant, empreses com nosaltres també estem ajudant els nostres clients a transformar tota aquesta part tecnològica i accelerar aquesta digitalització dels projectes, dels processos que tenen diferents companyies. Sabeu que Everis és una consultora, ens dediquem a treballar amb diferents empreses i de tots els sectors d'activitat, banca, assegurances, utilities, indústria. Hi ha empreses que han estat més afectades, clients nostres força afectats per aquesta situació, però que al final això està impulsant clarament aquest desenvolupament. Com a dona i com a mare tinc molta incertesa amb la tornada a l'escola, també confessar-vos des del meu punt de vista personal, però també per una altra banda, la part positiva és que estem vivint una realitat totalment diferent i que per tant us prepararà com a professionals del futur capaços, molt més resilients i molt capaços d'adaptar-vos més ràpidament a les noves circumstàncies. Com a part d'Everis volem impulsar, fa temps que impulsem aquestes beques Everis, tenim aquesta estreta relació amb la FIP perquè confiem que els estudiants de la FIP seran uns grans professionals de futur dintre de les TIC. Per tant, estarem acompanyant-vos en tot el cicle acadèmic, si ens deixeu, i vull encoratjar, si em permeteu, ràpidament a les noies, que sé que sou poquetes, però molt valentes i molt ben preparades. Per tant, deixeu-me també fer aquest comentari i agrair sobretot especialment als nostres becats, al Pol Marcet i al Pol Ribero, perquè han fet una feina excel·lent, i per tant pensem que són perfils que ens encantaria que col·laboressin amb Everis al futur. Moltes gràcies a tots, aprofiteu el moment, no perdeu la il·lusió, confieu en els vostres mestres i en tota l'organització, que segur que serà un curs diferent però especial també. Una abraçada molt forta. Passem ara a una altra entrega de premi,
que també una altra entitat del nostre entorn, que és FIB Alumni. FIB Alumni és l'associació de totes les persones, estudiants, professors, personal d'administració de servei, que formen part de la facultat o que hem passat per ella. I per tant, jo com us dic, el col·lectiu d'alumni són més de 12.000 persones, una part significativa d'aquestes persones estan vinculades a aquesta associació i entre les qüestions que promou, ja entre els titulats, també és donar suport i recolzar l'activitat dels estudiants actuals. Col·laboració intergeneracional, podem dir. I per tant, simplement aconsegueix un premi, el Premi al millor expedient de Pas d'Equador, el Premi al millor estudiant de segon curs, que en aquest cas és l'estudiant Albert Martín García. És l'estudiant que ha obtingut la millor qualificació de les notes de primer i segon. També tenien un vídeo preparat del senyor Benito Cerrillo, president de l'associació FIB Alumni, però com tenim problemes a l'àudio, ja us... Sí, se sent? Sí? El micro... Aquest micro? Vale, doncs passem el vídeo. Finalment podem passar el vídeo i passar el vídeo. Muy buenos días. Hoy es un día muy importante. Sois las alumnas y los alumnos de primer año que empezáis los próximos días vuestros estudios universitarios en vuestra casa. Hemos tenido que grabar este vídeo debido a la situación excepcional de la pandemia COVID. Esperamos y deseamos que os encontréis bien. Vuestro grado de Ingeniería Informática tiene solo 40 años de existencia. Somos muy jóvenes comparados con otros, y muchas de las profesiones en las que os vais a emplear en los próximos años no están todavía inventadas a día de hoy. El sector de las TIC es una de las mayores palancas de transformación de nuestra sociedad en todos sus sectores: sanidad, farmacia, alimentación, sector público, entre otros. Nuestro sector es muy innovador y transversal. Tendréis que trabajar en equipo con personas de otras profesiones: médicas, biólogos, arquitectas, ingenieros civiles, agrónomas, bioinformáticos. Deberéis ir tomando decisiones, y espero que las toméis con pasión y pensando en dejar huella positiva allá por donde paséis. Tenemos en los próximos años dos desafíos importantes: ética y paridad de género. Se están implementando comités de ética y códigos de conducta con líneas rojas que no debemos cruzar, como por ejemplo no aplicar la inteligencia artificial a armas ni para controlar o vigilar a los ciudadanos más allá de la regulación vigente, además de no usar la tecnología para el sesgo de género. Al finalizar vuestro paso por aquí, la universidad, seguiréis vinculados de alguna forma a ella, ya veréis, y queremos que nos conozcáis ya desde el principio a través de la FIB Alumni, nuestra asociación de exalumnas y exalumnos, y también el Colegio de Ingenieras e Ingenieros en Informática. Esperamos que hagáis uso de nuestra FIB Alumni de forma activa y desde el principio asistiendo a conferencias y a nuestros eventos. Tendréis desafíos importantes que posiblemente deberán ser resueltos con el apoyo de la universidad por su componente de innovación. Y ya para concluir, volveros a dar nuestra más calurosa bienvenida. Empezáis a vivir la mejor etapa formativa. Estamos aquí para confirmaros que habéis tomado la mejor decisión formativa: ser ingenieras e ingenieros en informática. Adiós. Ja per acabar l'acte tenim un darrer missatge. En aquest cas la senyora professora Núria Garrido, vicerectora de docència i estudiantat de la Universitat Politècnica de Catalunya, també us vol donar unes paraules de benvinguda a tot l'estudiantat del grau d'Enginyeria Informàtica de la facultat. Per tant, també tenim unes paraules que us passarem en vídeo. Bon dia a tothom. Primer de tot em presento, soc la Núria Garrido, la vicerectora de Docència i Estudiantat, i voldria donar-vos la benvinguda en aquest nou curs que avui comença, 2021. En primer lloc, us voldria agrair la confiança que heu dipositat en la nostra universitat i en aquesta facultat per cursar els vostres estudis, però també us voldria felicitar perquè, com bé sabeu, el grau d'Enginyeria Informàtica en la Facultat d'Informàtica de Barcelona és un dels estudis més demandats en tota Catalunya, tot i que hi ha 400 places d'entrada.
Això vol dir que hi ha molta gent que no ha pogut accedir, que s'ha quedat a les portes i que no ha pogut accedir a aquests estudis. Per tant, vosaltres ho heu fet, sou els escollits i les escollides, espero que sapigueu treure'n tot el profit. Aquest curs que comença, com bé sabeu, serà un curs excepcional, com a mínim el primer quadrimestre. La situació del país ho és i la universitat, evidentment, no pot quedar al marge. En qualsevol cas, ens heu de fer confiança, sabem el que estem fent, tenim tota l'experiència també acumulada del final del quadrimestre vinent, on en 15 dies ens vam haver d'adaptar, en un temps rècord, ens vam haver d'adaptar a una nova tipologia de docència sense disminuir la qualitat de la docència impartida ni els coneixements adquirits dels nostres estudiants. Això va ser possible gràcies a l'esforç de molta gent, sobretot del professorat i també del personal d'administració i serveis, els que no podrem estar mai prou agraïts per tota la feina que van fer a finals del curs passat i segur la feina que farem a principis, que farem aquest curs també. Estem més ben preparats, tenim tota l'experiència acumulada, a més s'ha fet una forta inversió tant en adaptació d'espais com adquisició de recursos per poder fer front al que se'ns presenti. Per tant, hem demostrat que tenim una capacitat d'adaptació molt gran i que intentarem que l'impacte de la situació que estem visquent, la crisi sanitària que ens envolta, sigui el mínim possible, sobretot prioritzant sempre la seguretat dels nostres estudiants i la seguretat de tota la comunitat universitària en definitiva. Avui comenceu una nova etapa, la veritat és que em feu molta enveja perquè segurament comença una de les millors etapes de la vostra vida. Teniu tota la vida per davant, comenceu uns nous estudis amb ganes, amb il·lusió, no sabeu el que el futur us depararà i espero que aquesta universitat, la vostra universitat, perquè ja és la vostra universitat i la vostra facultat, us ajudarà i us acompanyarà en aquest camí. D'això n'estic segura. El que sí que us demanaria és que aprofiteu al màxim tots els recursos que la facultat posa al vostre abast, tots els recursos d'acompanyament, de tutorització, de mentories, de possibilitat de fer pràctiques en empresa, la possibilitat de fer programes de mobilitat, de participar en projectes, de participar en les associacions que hi ha en la facultat, en els òrgans de representació dels estudiants. Aprofiteu tot, perquè això farà que la vostra experiència en aquesta facultat, en la nostra universitat, sigui molt i molt rica i que una vegada d'aquí 4 anys, esperem, o més, si decidiu cursar màster, una vegada hagueu acabat i us convertiu en alumnis, mireu enrere, recordeu aquell dia i penseu, realment ha valgut la pena i he aprofitat tot el que he pogut i més. Per tant, no perdeu el temps, disfruteu al màxim, estudieu molt, evidentment són uns estudis exigents, haureu d'estudiar, però també haureu de compartir experiències amb els companys que us envolten. Els que comenceu avui segurament esteu envoltat de persones que encara no coneixeu i segur que algunes d'elles passaran a ser persones molt importants en les vostres vides i en tot cas us ajudaran a crear una xarxa personal, una xarxa d'amistat que potser més endavant es converteix en una xarxa professional. I la universitat també és això. La universitat bàsicament són les persones que la fem, no només els professors, no només el personal que hi treballa, sinó sobretot vosaltres, els estudiants, tots fem comunitat, tots treballem plegats per avançar, per tirar endavant la universitat i per ajudar-vos en aquest camí que tot just avui comenceu. No em queda gaire més a afegir, tampoc no em vull estendre, només una altra vegada, gràcies, felicitats, aprofiteu el temps i espero que d'aquí no gaire, ara us sembla molt però segur que passarà volant, ens tornem a trobar
en l'acte de graduació i us pugui felicitar per haver superat tot el camí i haver pogut arribar a la fi. Molt bé, doncs moltes gràcies, que tingueu un molt, molt bon curs 2021. Ara sí, doncs ja acabem aquesta benvinguda. Esperem que totes les informacions que us hem donat siguin útils i simplement, doncs, per acabar, recordar-vos, consulteu el vostre correu electrònic de l'UPC, us faran arribar informació encara a l'inici de curs del proper dilluns i cuideu-vos, cuideu-vos vosaltres, cuideu els vostres, siguem responsables tots plegats i tindrem èxit tant en la situació de pandèmia que estem vivint com en la vostra formació professional universitària. Benvinguts de nou i ens veiem dilluns en el campus. Gràcies. Adéu.